Hola, sóc l'Àlex, el guió, raper sabadellenc. Fa un any i mig, la Policia Nacional va venir a buscar-me a la porta de la meva universitat, acusat d'enaltiment del terrorisme pel simple fet de fer cançons. L'Audiència Nacional Espanyola m'ha condemnat a mi i a 12 persones més a 2 anys i 1 dia de presó. Aquest fet no és un cas aïllat. Som més de 20.000 persones les que en aquest estat hem patit algun tipus de represàlia. Toca mobilitzar-nos, perquè avui hem sigut nosaltres, però demà pot ser tu.